Ets l'amor de la teva vida i vull explicar-te per què amb una història. Em vaig asseure al seu costat sense mirar-lo. No sabia com era, simplement sabia que hi era. La dona del taller ens va demanar que tanquéssim els ulls i respiréssim, que estiguéssim amb nosaltres, que ens acariciéssim com si fóssim l'amant del que tenim més ganes. Ara mostreu-vos als altres, ens va indicar. Vam obrir els ulls i allà els tenia, els seus ulls marrons de nen que descobreix el món mirant-me. Un petit somriure de vergonya, les mans acariciant-se el pit. I jo ondulant el cos, sabent-me preciosa, sabent-me humil però poderosa, estimant-me tal com sóc. Vam ser els ulls de l'altre, ens vam descobrir en els ulls de l'altre, vam riure de vessar tant d'amor. Les nostres mans es van trobar acariciant-se esquena contra esquena. Després no em podia parar de mirar, no podia parar de riure. Vaig saber que havia sigut especial. Però me'n vaig anar, perquè no era ell, i l'hagués volgut sense voler-lo. Ell no em va aturar. Ens vam tornar a trobar més tard. Em mirava i el temps prenia una textura especial. Sabia que li havia agradat. No volia futurs de cap mena, només volia una carícia, un ball, un oblidar que som dos i estem separats, un braç que m'agafa, la pell que es confon, el va i ve d'una respiració donada. Només volia això. Però no li vaig saber fer entendre. Segurament no em vaig explicar. Era fosc, però el vaig veure amb un altre. I a dins meu hi havia la pregunta que mai ens fem en veu alta, que ni tan sols en som conscients, però que hi és, ben endins. Què més he de fer perquè em triï? I la resposta, my love, és que no has de fer res. No has de fer res perquè et triï. I us he explicat aquesta història, però us en podia haver explicat moltes, moltíssimes, en què, hi ha hagut rebuig, en què he sentit rebuig, en què he sentit que no em triaven, en què he sentit que hi havia una connexió molt especial, que hi havia una cosa molt especial, molt màgica, que fins i tot era més màgica, més especial per ell, per l'altra persona que per mi. I tot i així, no em triaven. I llavors hi ha aquesta pregunta que us deia, tan endins, que no ens la fem de manera conscient, mai me l'he fet de manera conscient, però que hi és, que està a l'arrel de tot. No? I és la pregunta, què més he de fer? Perquè em trobo guapa, perquè hem tingut aquesta connexió, perquè em trobo intel·ligent, perquè li he explicat això, perquè veig que... I tot i així no em tria. Què més he de fer? Tot i així se'n va amb un altre, que des dels meus ulls potser veig menys que jo. I tot i així no em tria. Què més he de fer? I, com us he dit, la resposta és res. I quan t'adones que no has de fer res, quan t'adones que les accions que fa l'altra persona no tenen res a veure amb el teu valor intrínsec, és quan, de veritat et converteixes en l'amor de la teva vida. Perquè saps que no hi ha res ni ningú que et pugui fer sentir que no vals. No hi ha res ni ningú que et pugui treure el teu valor. I és una cosa que intel·lectualment, que mentalment, és molt bàsica, que és molt òbvia. No, evidentment. Jo sé que és igual el que facin els altres, que jo valc igualment. Mentalment és molt obvi, però aquí no és tan obvi. Perquè hem viscut coses, no? Perquè cadascú en la seva història de vida, no? Jo no sé quan penjaré aquest vídeo, però demà, l'estic gravant en diumenge, demà faig 30 anys, potser el veureu el dia del meu aniversari,
I això m'ha servit com per veure la història de la meva vida, no? I sí, he tingut una petita crisi, no? I adonar-me, no, bueno, mig sí, mig no, però m'ha servit com per adonar-me de que d'aquest fil conductor que hi ha hagut a la meva vida, sobretot aquests últims anys, i que no ha sigut res més que tornar a mi. Adonar-me de veritat, sentir-ho al cos, que això està separat, que el meu valor i les accions, les decisions, el que facin els altres, encara que sembli en relació a mi, no? Si em trien, si no, si em diuen això, si no, si se'n van amb un altre, si no, això no té res a veure amb el meu valor. I, com us deia, no? Cadascú té la història de vida que té, cadascú ha viscut les coses que ha viscut i potser per algú això també és obvi a nivell corporal, a nivell energètic. Per mi, pel meu sistema energètic i emocional, això no ho era. I això no ho és encara a vegades, no? I veig tot el progrés que he fet en tots aquests anys i, tot i així, a vegades això encara em mou, no? Això encara em provoca emocions, això encara em provoca sentir-me menys, sentir-me no estimada, sentir-me rebutjada, sentir-me triada, fins i tot, de fet, sobretot, que això és lo boig, sobretot en nois o en persones que no signifiquen res per mi, en nois, en persones que no vull, en nois o en persones que fa un minut m'eren absolutament igual, que ni tan sols m'agradaven. És que quan passa això, fins i tot ni tan sols m'agraden, moltes vegades, agradar, agradar, ja ens entenem, o agradar uns certs mínims, no? Però què passa? Que quan aquest mecanisme entra en joc, quan aquest sistema entra en joc, és que és igual. És igual qui sigui, és igual si t'agrada o no t'agrada, és igual quin físic tingui, és que és igual, perquè el mecanisme ja s'ha posat en joc. I això et toca, et desperta ferides molt profundes, ferides que encara estan en carn viva d'alguna manera, que potser s'han anat curant, com us deia. Jo he viscut un superprocés amb això i veig la meva superevolució. Però tot i així, no, amb aquesta última història que us deia, que us ho he fet en format així més de conte, no? Però, o més poètic, si volem, però que és una història real i que em va passar fa superpoc. Vaig tenir un moment humà, no? Un moment de... Estava amb una meva amiga, no? I quan vaig veure aquesta persona amb una altra persona, no? Vaig tenir un moment humà de dir... de vessar quatre llàgrimes, sincerament. I, I ens l'hem de deixar sentir, aquesta part humana. Ens l'hem de deixar sentir perquè hi és i no la podem negar, no? Si ja volem anar a aquesta part espiritual de seguida, mm, ens perdem. Ens perdem i no ens fem cap favor. Ens fem un flac favor a nosaltres mateixes. És necessari sentir el dolor, fins i tot si et sembla... Jo pensava, mare meva, aquest noi que acabo de conèixer en aquest taller, que no vull res amb ell, que és que... no, per què em sento així? Per què sento aquesta... No, tenim tots aquests judicis sobre nosaltres mateixes i, i no ens adonem que això prové d'una ferida i que això està passant exactament, exactament, és que t'ha de passar a tu, no és curiós, no? Perquè la meva amiga em deia, ostres, Mireia, és que sempre m'expliques situacions d'aquestes, no? És que sempre, o sigui, és que has viscut moltes situacions semblants. I dic, ja, i ella no, no? Per exemple, i ella n'ha viscut d'altres i és que m'han de passar a mi, perquè sóc jo que tinc aquesta ferida, no? Perquè la vida, aquestes ànimes precioses, no? Em volen mostrar, em volen tornar a mi, em volen tornar a mi, em volen fer adonar cada cop més, a nivell corporal, a nivell emocional, a nivell energètic, que això s'aposenti en mi, si és que aquesta paraula existeix, no sé si me l'he inventat, que s'aposenti en mi, que sóc l'amor de la meva vida.
No hi ha res a dir després d'això, que sóc l'amor de la meva vida i que tots els cops que me n'oblido, tots els cops que em confonc i em penso que és un altre el que m'ha de portar el meu valor, tots els cops que em penso que el meu valor depèn de si un altre em tria o no, de si un altre què vol dir ni tan sols triar-me, no? Si decideix passar aquella nit, aquell mes, aquell any, el que sigui amb mi, no vol dir res, no vol dir res de mi. Al meu ego, evidentment, li agrada, a la meva nena ferida petita, evidentment, li agrada que la triïn, que la trobin guapa, que sentin una cosa tan especial quan connecten amb mi, perquè sé que els faig sentir coses molt especials. Evidentment, al meu ego li agrada, però no és la veritat. La veritat es troba aquí, es troba al cor. La veritat es troba aquí dins. Sí, i i aquest contacte íntim amb tu no té preu, no té preu. I això no vol dir després que no puguis estar en connexió amb els altres, això no vol dir ni tan sols que ja no vulguis una relació de parella perquè, doncs, ja et tens a tu, ets l'amor de la teva vida. Això no és incompatible. No, però vol dir que realment tu ets la persona més important per tu a la teva vida. I quantes persones no ho senten, això? I quants cops jo inclosa, no? Per això em toca fer tot aquest treball. Quantes persones ens abandonem en les coses més petites? Quantes persones cedim i posem sempre els altres per davant, i el que pensen per davant, i les seves accions per davant. I aquí hi ha un retorn cap a tu, un retorn a la veritat, que és que ets l'amor de la teva vida. I no necessites que ningú faci res, que ningú digui res, perquè això sigui així. Ah! Ai, sí, ets l'amor de la teva vida, fins i tot quan plores i quan això et fa mal, fins i tot quan et fa ràbia que això et faci mal, com fins i tot quan dius: "Per què jo? Per què jo he de sentir aquestes coses? I per què els altres sempre tenen bona sort i no senten això, i jo sí, perquè a mi mai em trien?" Fins i tot en aquests moments ets l'amor de la teva vida. Ah, I sincerament no hi ha res més valuós que això. I ara que faig 30 anys, no havia reflexionat, però sincerament crec que de la cosa tinc moltes coses a la meva vida que no estan a lloc, no? I l'altre dia em trobava una persona pel carrer que bueno, que m'havia fet de coach i que, bueno, que teniu sí, que guardo un bon record d'ell i em va dir: "Ai, et veig molt bé, et veig molt contenta, et veig molt alegre", i dic: "Sí, és que estic en un moment molt expansiu, de molta alegria, de molta connexió amb mi", i tot i així tinc molts moments també de sentir moltes emocions, tinc molts moments, el que us deia, hi ha moltes coses a la meva vida que no estan al lloc, que no són com jo voldria que fossin. I fins i tot aquí m'estimo, no? Encara que a vegades, fins i tot quan no em puc estimar, en aquests moments m'estimo, no? I i el que us volia dir amb això, què us volia dir amb això? Sí, a part que ningú té les coses solucionades, sí, que del que estic més orgullosa en aquests moments, malgrat tot això, no, és que és el moment de la meva vida en què estic més en contacte amb mi, en què sóc més l'amor de la meva vida, en què tinc aquesta intimitat amb mi, i és que això no té preu. No té preu. És el millor que faràs a la teva vida. És el treball més important, sincerament, que faràs a la teva vida. Descobrir la veritat. Descobrir la veritat, que és que sempre has sigut valor i sempre ho seràs. I que no cal que facis res.
i que és igual el que facin els altres envers tu. Això no canvia res de la veritat. Ah, I com que em sembla un treball tan essencial i, i és el treball de la meva vida, sincerament, en tinc d'altres, però aquest és un molt principal. Um, Això és el tema principal del taller presencial que faig el dia 6 de juliol a Vic, que és d'essència femenina, no? És la recopilació de, dels tallers online que he anat fent des del gener d'essència femenina, però el tema principal és, el missatge que vull transmetre també és que ets l'amor de la teva vida. I això és una cosa que es va ancorant a través d'aquestes experiències. Evidentment, la vida sempre ens porta el que necessitem, i potser tu no ho necessites i està bé, i necessites altres coses, no? Um, però que es viu també que hi ha un gran canvi quan fem aquest treball amb l'energia femenina. I dic energia femenina i també hi ha energia masculina, eh? Vull dir que no ens pensem que és només energia femenina. No, sempre hi ha les dues en el fons. Això és un tema molt profund, que podríem anar-hi molt profund, però que ara no hi anirem, que anirem al taller, precisament. um, però quan fem aquest treball de tornar amb nosaltres i d'anar-hi sobretot a través del cos, que és una via molt directa, les paraules també, i són el meu mitjà principal i és el que m'agrada més, um, i les paraules també et transmeten coses, però el treball amb el cos també és important. I aquest taller farem les dues coses. I el meu desig, el meu gran desig, és que sentis, que tinguis aquest moment de sentir què és estar amb tu de veritat, què és prioritzar-te tu de veritat, què és estimar-te tu de veritat. I el cos és una via d'accés molt fàcil. I la cosa és que no cal fer tant, no cal fer grans coses. És que no cal fer grans coses. Um, sí, però això és el que farem, és el que farem. Repeteixo, el dia 6 de juliol a Vic tindràs tots els detalls. Si m'escrius per Instagram, si t'hi apuntes, si m'escrius un correu per qualsevol lloc, dissabte a la tarda. En tinc moltes ganes. Mm, serà molt gran i sí, simplement et convido a sentir si hi ha alguna per tu aquí. I et convido, jo estic oberta a demanar-me qualsevol cosa que necessitis i si no, doncs continuem aquí. Et convido també que et subscriguis al canal de YouTube si ho estàs mirant per YouTube, que em segueixis a Spotify si ho estàs mirant, si ho estàs sentint, escoltant a Spotify, que em posis 5 estrelles si t'agrada el meu podcast. I si ho estàs mirant per Instagram, que pot ser que també ho pengi per Instagram, que també que, que em donis amor, que l'envis aquí, sentis que li pot anar bé i ja està. Gràcies per ser aquí. T'envio una abraçada molt gran i el meu desig més gran per tu és aquest, que tornis a la veritat, que tornis a tu. Sí, em venen ganes de dir-te t'estimo. Així que ho diré. Gràcies.